Canovelles ha celebrat el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Ho ha fet amb el visionat i posterior col·loqui sobre la pel·lícula Lluitadores, un documental que tracta sobre la discriminació que pateixen les lesbianes majors d'edat des d'un punt de vista històric, social i de gènere, però també personal. Des del col·lectiu organitzador de l'acte apunten que pateixen una triple discriminació per ser dones, per ser lesbianes i per ser persones grans. La idea és fer a la gent reflexionar sobre aquest tema que consideren cabdal i cada vegada doncs ja va arribant gent sortida de l'armari a gran, que fins ara no passava, i moltes vegades quan arriben a les residències han de tornar a l'armari.